L'abraçada de la papallona és una tècnica molt senzilla desenvolupada per la psicòloga Lucina Artigas. És una tècnica d'estimulació sensorial bilateral que a partir de colpejar suaument estimula l'hemisferi dret i l'esquerre del cervell, provocant una alliberació de la tensió i una relaxació del sistema nerviós central de les persones en un moment de crisi. Abans de començar, podem puntuar quin és el nostre nivell d'ansietat. Creuem els braços sobre el pit. La punta del dit mig ha de quedar sota la clavícula i la resta dels dits, i la mà ha de quedar per sota de la unió de la clavícula amb les espatlles i de la clavícula a l'esternón. Podem entrellaçar els polzes formant el cos de la papallona i la resta dels dits seran les ales. Ara, de manera alternativa, mou una mà i l'altra donant petits cops amb els dits. Pots tancar els ulls si et sents més còmode. Centra l'atenció cap a la respiració fins que aquesta sigui lenta i profunda. Ha de ser fluida, al teu ritme. No retinguis l'aire. Inhala i exhala tranquil·lament. I enfoca la teva ment cap a la situació que et genera malestar. Quan la tinguis, inicia el tapping. Pots fer-lo durant 2 o 3 minuts i després parar. Segueixes respirant i valora si la intensitat de l'ansietat ha baixat o segueix igual. Pots repetir l'operació tantes vegades com ho necessitis i fer-ho diverses vegades al dia. També pots acabar visualitzant un lloc, real o imaginari, on et sentis bé, segura i en calma. Intentes mantenir la imatge fent-la el més real possible i inicies el tapping de nou.